resta de grups que, tot i que alguns d'ells volien fer algunes propostes concretes de millora del text, vam decidir que la moció la presentaríem tal qual la va passar el moviment i que no alteraríem ni un punt ni una coma. Així no és com s'ha passat a tots els grups i com espero que s'aprovarà l'unanimitat en el plenari. I bàsicament, i el més important és que animem a tota la població de Burjassot i a tota la ciutadania en general a que el proper 7 de novembre ens manifestem conjuntament a Madrid per demanar que finalitzi ja l'assassinat de les dones que ve repetint-se cada any i cada vegada més.